Santa Rosa de vermell rogenc, que regales aroma dolç i intens. Santa Rosa, només de Sant Jordi, no voldràs pas que per tu jo mori? De pètals humils, així ets tu, que deixes caure un a un trossets de la teva essència, com l'infant mostra sa innocència. Però ara raus a les escombraries, tot a tu, oi que no ho diries? I és que la princesa no t'ha somiat aquesta nit d'abril passat. I els somnis, que són efímers, han buscat avui nous enigmes, noves víctimes a qui fer envair de mal, amb son tall de la rosa ara punxant. Afligida i dolorosa, vestida de dol, tendra i dolça només quan tu vols, escampa el teu amor, de dia i de nit, però allunya't un cop més de mi. No, no ho facis, no marxis encara. No ho facis aquesta nit gelada. Marxa quan claregi, quan l'amor m'assossegui. Marxa un dia. Aquell que mai no arribarà.